Uns resultats molt positius, són els millors resultats en vots i en quant a percentatges des de 1982 i, per tant, com podeu entendre, estem molt contents. I estem molt contents perquè la ciutadania també ha donat suport a una manera de fer política, que és la que s'ha realitzat des del govern de l'Estat, i també perquè la nostra agrupació té força i té tirada i, sobretot, té futur. Hauria de ser possible en aquest país fer més actes com aquests, actes d'unitat institucional, d'unitat política, amb representació de les forces polítiques parlamentàries, amb representació de les institucions, en fi, doncs un acte de país per reivindicar un tema que és de país, que és dir estem al costat del govern de la Generalitat amb la seva negociació per aconseguir un finançament just per Catalunya i alhora els ajuntaments també reclamem i volem el govern al nostre costat per tal de que puguem tenir el més aviat millor i el més aviat possible un finançament just per les pròpies institucions municipals. La idea d'aquesta comissió és, d'una banda, donar suport a tot el món que està en el món municipal, alcaldes i alcaldesses, regidors, regidores, caps d'oposició, però també doncs, fer que la força del món municipal tingui més presència dins del que és la dinàmica del partit. No? Jo diria que només s'ha mancut alguna cosa, que és que per consignes polítiques, cosa que lamento, perquè els membres del govern es van comprometre a treballar i a prioritzar els interessos de Valloreig. En aquest cas, doncs, si hi haguessin problemes a Sant Cugat, seria responsabilitat meva. Si hi ha problemes a Valloreig, és responsabilitat de la presidenta de l'entitat municipal descentralitzada. Són problemes del govern de Valloreig entre gent de Valloreig i, per tant, em sembla absolutament fora de lloc fer una mena d'apel·lació a l'existència d'un enemic extern que en aquest cas els asseguro que no existeix, no?